El metro és l'aparador més adient per als grafiti i encara més per lluir la firma, perquè, igual que en publicitat, com més gent vegi el teu treball, més punts obtens en el rànquing del hip-hop. L'esquema és la repetició del que va passar a Nova York la dècada dels 70, quan era difícil reconèixer el color original dels vagons de metro o de tren. A Barcelona el fenomen és més tímid, però tot i això, netejar les parets de grafiti i tags s'emporta una part del pressupost dedicat al manteniment de les instal·lacions de l'empresa Transports Metropolitans de Barcelona. L'any 90 estava al voltant de 55-60 milions de pessetes, perquè el que requereix és tota una metodologia per poder-los treure. Vol dir que tenim persones dedicades exclusivament a això. Hi ha 4 persones que cada nit es dediquen a fer tot l'itinerari dels grafitis, o tag, més que grafitis, els tag, que és el que molesta i el que perjudica la imatge. I els fins de setmana tenim un reforçament, que una vegada ja han passat, ja han pintat, anem i ho traiem, perquè l'estratègia nostra és que un grafitis o un tag no estigui més de 24 hores en el mateix lloc. A més d'incrementar la neteja, l'empresa ha creat un departament dedicat a lluitar contra aquesta discutida fórmula d'expressió. Nosaltres tenim un arxiu que constantment anem fent reportatges fotogràfics, analitzant les firmes i sapiguem com firma cada nano. Fins en aquest moment podria dir que tenim un arxiu de més de 2.000 fitxes amb noms de nanos i tipus de firma de cada un d'ells. Llavors, evidentment, quan posem una denúncia d'aquest tipus, sabem qui ha firmat i quantes vegades ha firmat dintre del metro. L'empresa Transports Metropolitans de Barcelona és la que més denúncies ha posat contra els grafiters barcelonins. Judicialment, escriure o dibuixar al metro constitueix una falta civil, que es castiga amb una multa o amb l'obligació de netejar o repintar les parets afectades. De tota manera, l'estratègia dels responsables del metro no és la repressió, contra la qual difícilment poden lluitar, sinó la dissuasió, limitar les pintades a uns espais determinats, oferint alternatives als grafiters. Tenim en aquest moment més de 1.000 espais per poder oferir als nanos que vulguin fer grafitis dintre de les nostres instal·lacions. Només es tracta que es posin en contacte amb nosaltres, que em presentin un bosset i nosaltres inclús li donem la pintura perquè aquests espais el puguin